Hola famílies, hola a tots i a totes. Avui parlem d'ocells. I pensant en els ocells, he recordat una història que vaig escoltar fa molt de temps, que es diu el rossinyol. Hi havia una vegada un emperador xinès que vivia en un palau fet d'or i de diamants. I tenia uns jardins imperials tan grans que no es veia el seu final. Alguns i algunes deien que arribava fins al mar. L'emperador era un senyor bastant agre. Sempre estava malhumorat. Ah, ah! I no era gaire amable. Tu, fes això! Ei, fes allò altre! Sempre donava ordres amb aquest to. I tenia les celles sempre arrufades. Ah, jo! En els jardins de l'emperador hi vivia un rossinyol. Un rossinyol molt especial. Un rossinyol que quan cantava i les persones escoltaven el seu so, diuen que el cor se'ls hi alegrava i no podien parar de somriure i de ser amables. La gent de la Xina parlava molt del rossinyol dels jardins de l'emperador. Un dia va arribar a l'orella de l'emperador que hi havia allà aquest ocell en els seus jardins. Com? En els meus jardins? Porteu-me'l ara mateix! Va ordenar l'emperador als seus criats i criades. I així ho van fer. Van estar dies i dies caminant per aquells immensos jardins, boscos, fins que van sentir un cant molt especial. És el rossinyol, va dir un dels criats. Vam veure que estava allà dalt d'un arbre. S'hi van enfilar a poc i xas! El van capturar. De seguida li van dur a l'emperador. L'emperador va agafar el rossinyol i el va posar a dins d'una gàbia d'or en el seu menjador. Rossinyol, va dir l'emperador, canta! I el rossinyol va cantar. I l'emperador, com feia anys que no li passava, va somriure. Va sentir el cor que li ballava i va començar a ser amable amb totes les persones que hi havia al seu voltant. Si us plau, em podries dur un pastís de pastanaga? Sí, senyor. I així van passar els dies. I cada dia l'emperador escoltava el cant del rossinyol. A les nits, el rossinyol descansava. Un dia va arribar l'aniversari de l'emperador. Feia 265 anys. I va rebre regals de tot el món. Però un dels regals va ser molt especial. Venia de l'emperador de Japó. L'emperador va obrir el paquet. I quina va ser la sorpresa en veure allà dins un rossinyol com el seu rossinyol, però fet de ferro. Era un rossinyol elèctric. Apretaves un botó i cantava així molt semblant com ho feia el rossinyol de veritat. L'emperador estava emocionat amb aquella nova joguina i cada dia, quan ell volia, no havia d'esperar que estigués descansat o que hagués dormit. Apretava el botó del rossinyol de metall i el rossinyol cantava. L'emperador estava tot el dia concentrat i apretant el botó del rossinyol de metall. I ja no feia cas del rossinyol de carn i os que hi havia a la gàbia d'or. Així que un dia aquest va aprofitar que ningú el mirava
per obrir la gàbia i escapar-se volant cap als boscos, cap al seu arbre. L'emperador seguia apretant el botó d'aquell rossinyol que no deixava de cantar. Però un dia es va sentir un soroll molt estrany. Aquella joguina metàl·lica va començar a tremolar i... buah! Va explotar. Hi havia peces per tot el palau. L'emperador va cridar a persones de tot el món que fossin expertes en arreglar rossinyols de metall. I van venir de Nova Zelanda, d'Argentina, de Catalunya, d'Austràlia... Van intentar totes arreglar aquella joguina. Però no hi havia manera. No van poder. L'emperador, sense aquell so màgic, va tornar a sentir-se enfadat, després trist, i finalment va caure malalt al llit. L'emperador s'estava morint. Van intentar salvar-lo, però no podien. Un matí, mentre estava al llit descansant l'emperador, va arribar volant a la seva finestra el rossinyol. Rossinyol, has tornat. Queda't aquí amb mi. Em faràs feliç, rossinyol. Però el rossinyol va dir no. Jo no vull viure en una gàbia. Jo vull ser lliure. Vull volar pels boscos. Vull cantar quan vulgui cantar. Vull viatjar. Vull veure el mar. Si vols, va dir el rossinyol, cada matí vindré aquí a la teva finestra i cantaré una estona i després tornaré als boscos. D'acord, va dir l'emperador. Moltes gràcies, rossinyol. I cada matí el rossinyol venia una estona a la finestra de l'habitació de l'emperador, cantava i marxava. I l'emperador es va curar. I cada matí es despertava amb un somriure i amb el cor ple d'agraïment i amabilitat. I diuen que va ser un dels emperadors més justos de la Xina. I d'ocells així, com aquest rossinyol, hi ha per tot arreu. Els heu sentit cantar els ocells aquests dies? Tenen un cant ben especial que ens fan brillar el cor i alegrar el dia. Un altre àlbum il·lustrat que teniu a la biblioteca d'ocells és aquest, Una mica perdut, d'en Chris Houghton. És la història d'un mussolet que cau del niu i es troba perdut allà al bosc. No troba ni la seva mare ni casa seva. I llavors els animals del bosc l'ajudaran a trobar-la. Primer es troba un esquirol que li diu: "Que estàs perdut, mussolet?" "Sí, on és la meva mare?" "No ho sé, com és la teva mare?" "La meva mare és així, de grossa." "Ah," va dir l'esquirol, "ja ho sé on és la teva mare. Segueix-me." Xim, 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 xim. "Aquí. Aquesta és la teva mare." "Ui, no, aquesta no és." I així anirem fent aventures fins que finalment es retrobi amb la mare. Moltes gràcies i fins una altra.